L'aula de la Universitat a l'abast de la Fundació Universitària Martí Lomà de la Garriga amplia la seva oferta des d'aquest mes de gener. Des d'ara oferirà cursos trimestrals d'història de la música i de l'art, salut i filosofia en unes classes setmanals d'una hora i mitja que s'impartiran a Can Raspall. L'objectiu és seguir amb la formació continuada que s'ofereix des de la Fundació. Ho emmarquem dintre del moment en el qual estem vivint. Estem vivint un moment en el qual, per damunt de tot, és molt important i haurem d'aprendre, i repeteixo, haurem d'aprendre tots durant tota la nostra vida. És a dir, el canvi que estem vivint amb la societat del coneixement, amb la societat líquida, fa que tot corri molt ràpidament i aquesta obligació d'aprendre durant tota la nostra vida és una de les coses que ens fa que la societat ens demandi que posem en marxa aquests cursos de formació. Els cursos tractaran els gèneres musicals a través de la història, l'albada del pensament, com funciona el cos humà i el cas de Grècia en la història de l'art del món clàssic. Per apuntar-s'hi, els interessats han de demanar informació precisament a Can Raspall. No es tracta de competir amb ningú, al contrari, es tracta de col·laborar, d'extendre mans i de que com més gent hi hagi que faci difusió de la cultura en aquesta població, que no deixa de ser el país, doncs més cultes serem i com siguem més cultes, més lliures ens sentirem, perquè no podem ser mai lliures si no som cultes. Aquest 2019 fa 14 anys del naixement de l'aula de la Universitat a l'abast. L'activitat de més èxit és el cicle de conferències que es fa cada dimarts i que compta amb més de 200 persones inscrites.